l'estiu de 1975, el cap de l'estat espanyol, el general Francisco Franco, té 82 anys i està malalt. Tothom especula amb què passarà quan arribi el fet biològic, l'eufemisme que es fa servir per referir-se a la mort del dictador. Oblidant tímides obertures, els sectors ultres del règim demanen mà dura contra la subversió. La coartada per la repressió és el terrorisme. Aquell estiu, el FRAP, el Front Revolucionari Antifeixista i Patriòtic, un grup d'extrema esquerra, assassina un policia i un guàrdia civil. I les accions d'ETA augmenten extraordinàriament en els últims dos anys. De les 44 morts que ETA causa des de l'inici de les seves accions armades el 1968, 34 les fa el 1974 i el 1975. A finals d'agost, el govern reunit al Pazo de Meirás, la residència d'estiu de Franco, aprova el decret llei sobre prevenció del terrorisme, la llei antiterrorista. És la justificació jurídica de la repressió que acompanyarà el règim fins al final. Para poder luchar con la mayor eficacia y en defensa de toda la sociedad española contra esta monstruosa forma de criminalidad que es el terrorismo. Però la llei antiterrorista no va només contra els grups que practiquen la lluita armada. Va contra tota l'oposició. En el text es declaren fora de la llei els grups i organitzacions comunistes, anarquistes i separatistes. Es donen poders amplíssims a la policia, que pot fer detencions de fins a 5 dies i pot entrar a les cases sense ordre judicial. Les penes s'apliquen en el grau màxim i està prevista la pena de mort en el cas d'assassinat de qualsevol agent de l'autoritat. Els procediments per jutjar els detinguts tenen caràcter d'urgència o sumaríssims. La llei antiterrorista va ser equivalent a un estat d'excepció continuat que va permetre eliminar les poques garanties i drets dels ciutadans espanyols. A partir d'aquell moment, la repressió va poder ser molt estesa. L'endemà de l'entrada en vigor de la llei antiterrorista se celebra a Burgos un consell de guerra contra dos militants d'ETA, José Antonio Garmendia i Ángel Otaegui. Són acusats d'haver matat l'abril de 1974 el cap d'informació de la Guàrdia Civil d'Azpeitia, el caporal Gregorio Posadas, metrallat quan anava en el seu cotxe. Garmendia, quan va ser detingut mesos després en un control, va rebre un tret al cap que li va provocar el coma durant 15 dies i una disminució psíquica que encara pateix. Les seves declaracions, firmades amb el dit, són la base de l'acusació. Per la seva part, Otaegui només va reconèixer haver allotjat dos joves que no coneixia, els quals hauria indicat quin era el cotxe del caporal assassinat. No hi ha més proves inculpatòries. El dia menos pensado salimos a la calle, no sé qué, y esas cosas se olvida decir. No sé si pensaba así o no pensaba, eso no sé, pero él solía estar animado. Y a su madre también siempre le decía, tú con la cabeza alta, o te encierres en casa, tú sal a la calle y anda con la cabeza bien alta. Él no había hecho nada grave, esas cosas solía decir. Però el Tribunal Militar, basant-se únicament en les declaracions dels processats, els va condemnar a mort. Eran apariencias de juicio. El tribunal estaba compuesto por unos militares que lo de menos es que no tuvieran conocimientos jurídicos. Yo soy partidario del juicio y el jurado, ¿no? Pero bueno, es que aquellos, es que no era un jurado. Eran militares sometidos al deber de obediencia y militares sometidos a la disciplina militar. Al País Basc es repeteixen les aturades i manifestacions contra la sentència que ja s'havien iniciat al juny, en ple estat d'excepció, quan es va anunciar el judici. L'estat d'excepció s'havia declarat a Biscaia i Guipúscoa a l'abril. Durant els 3 mesos de vigència es van detenir entre 2.000 i 3.000 persones, moltes de les quals van patir tortures i incomunicació durant setmanes. No era estrany que les manifestacions es dissolguessin en foc real. Els refugiats bascos, al sud de França, van patir els primers atemptats per part d'elements parapolicials espanyols. El reconocimiento a ETA era distinto. Hoy en día, aquí en el País Vasco, nadie quiere a ETA, más que los que están a favor de ETA. Pero hoy en día el pueblo no está con ETA. En aquel entonces, el pueblo en general estaba con ETA. O, por lo menos, no lo veía tan mal. Porque ETA significaba una forma de lucha, una forma de lucha en contra de un fascismo, de una dictadura. Entonces era otra época.
No quiero decir con eso que estuviera bien tampoco. Yo hoy por hoy, hoy no defiendo lo que hice entonces. Yo hoy reconozco que cometí errores y entre otras cosas porque me he dado cuenta con el tiempo que lo más importante y lo más sagrado es el derecho a la vida. Y entonces ETA como ETA, bien ahora y bien entonces, atentaba contra el derecho a la vida. Terrorisme, antiterrorisme, democràcia. Aquest article de Miquel Roca criticant la llei antiterrorista provoca el segrest de la revista Destino. La primera setmana de setembre se segresten 8 publicacions. La més mínima crítica al règim o als seus aparells es castiga de manera brutal. Un simple paràgraf en un reportatge suposa al periodista Huerta Esclavería un consell de guerra i una condemna de 2 anys de presó. Jo vaig fer un reportatge del que significaven i havien significat els meblers. I vaig dir que alguns es aconseguien en l'època gràcies a les vídues de militars, en el sentit de dir que com els estancs doncs, tenien un favor que si no, no haguessin tingut. I això em va portar a un consell de guerra, vaja. Que avui sona això de consell de guerra, però avui ara i abans sona igual, fatal. L'11 de setembre se celebra consell de guerra contra 5 membres del Front Revolucionari Antifeixista i Patriòtic, el FRAP. Estan acusats d'haver matat un policia que vigilava una oficina d'Ibèria a Madrid. El FRAP havia sorgit del Partit Comunista Marxista-Leninista, una escissió del PC, contrària a la política de reconciliació nacional de Santiago Carrillo i admiradora del socialisme albanès. Amb la mort del policia, el 14 de juliol, el FRAP va iniciar la lluita armada. L'endemà van començar les detencions. Un grup d'advocats laboralistes va acceptar defensar-los per raons humanitàries. Els advocats comunistes rebutjaven la defensa de grups armats. Yo se lo dije eso a Baena desde el primer día que me hice cargo de defensa. Dije, mira, chico, yo lo lamento mucho, pero tengo que decirte que no voy a hacer de la defensa una defensa política. Voy a hacer una defensa humana, voy a hacer una defensa jurídica. A mí el planteamiento del FRAP de asesinar policías me parece disparatado, se lo dije así. Digo, no sé... Se lo dije, no sé si tú has intervenido en esta acción, ni con qué grado de intervención, ni me interesa. Voy a hacer una defensa tuya jurídica. Y él lo aceptó así perfectamente. La defensa presenta 40 requisitòries de proves davant del tribunal. Cap és acceptada. Al judici no hi ha declaracions de testimonis. No s'ha realitzat cap prova de balística. Només hi són les declaracions dels acusats. Que se entiende por prueba... una prueba civilizada, no existía. No existían pruebas de policía científica. Es decir, huellas dactilares, análisis pues, de sangre, de pelo, de simplemente declaraciones de testigos presenciales o testigos de referencia. No hay nada de eso. Es decir, que todos estos sumarísimos militares con posibilidad de fusilamiento al amanecer se ventilaban en base a declaraciones de los propios reos arrancadas por la violencia física, bueno, física y psicológica, pero nunca solo la psicológica, la física. Se les torturaba siempre, sistemáticamente. José Humberto Baena Alonso, como autor material del asesinato, y Manuel Blanco Chivite y Vladimiro Fernández Tobar como inductores, son condemnados a muerte. Els altres processats, Pablo Mayoral i Fernando Sierra, són condemnats a 35 anys de presó. Des de finals del mes de juny, a la presó Model de Barcelona hi ha 2 importants membres d'ETA político-militar, la sessió nascuda un any abans que propugna combinar la lluita armada amb l'acció política. Iñaki Pérez Beotegui, Wilson, i John Paredes Manot, Chiqui, van ser capturats per casualitat. La policia els va confondre amb vulgars atracadors a la plaça Llucmajor i els va detenir. Durant uns dies, la policia va continuar afirmant que es tractava d'uns delinqüents habituals, el Lele i el Piròmano. No volien donar pista sobre una gran operació que hi havia en marxa contra ETA, darrere de la qual hi havia infiltrat Miquel Lejarza, el Lobo, i que provocaria més tard la detenció i la mort d'alguns dels principals dirigents etarres. La detenció de Wilson, considerat el responsable polític d'ETA político-militar i membre del comando que va atemptar contra Carrero Blanco, també esquitxa el periodista Huerta Esclavería. Alguns, una gent relacionada amb gent basca, portava bascos cap a Catalunya perquè trobessin això pluc, perquè la situació, si en general Espanya era opressiva, el País Basc era doblement opressiva.
I sí, és cert que Wilson va estar a casa meva, no refugiat, sinó menjant una truita a la francesa, que dona una mica de conya, però és exactament així. No es va identificar. Teòricament, un estudiant que buscava això, una casa que no li vaig trobar, però això va suposar un segon procés, que em van demanar, en principi em demanaven 6 anys, però podia ser més complicat. En fi, és a dir, que vaig tenir dos processos a la vegada, un que em van condemnar immediatament i l'altre que no es va celebrar mai. A Ion Paredes Manot li diu en Chiqui perquè tot just supera el metre i mig. Té 21 anys i en fa dos que milita a ETA. Va néixer a Zalamea, a la Serena, a Extremadura, però des dels 9 anys viu amb la seva família a Zarautz, a Euskadi. Chiqui va anar agafant consciència política, com el seu germà gran, a través dels seus amics del poble. Què és lo que nos indujo a entrar en ETA? Pues era el ansia de libertad, el ansia de luchar por la libertad, de reivindicar las libertades de Euskadi en aquel momento. Entonces, como joven, y como jóvenes que eran Chiqui y estos también, pues por lo mismo. Porque Chiqui se sentía vasco, había venido de niño y se había integrado, entonces comprendía la situación de aquí. En cierto modo me siento un poco responsable, ¿no? Si él vio cómo andábamos nosotros, metidos en estas cositas y tal y tal, si él no hubiera visto eso, igual no hubiera pasado lo que pasó. Muchas veces he pensado eso, ¿no? Si yo no tuve algo de culpa en que él entrara en nuestro círculo, en nuestra cuadrilla, se formalizara, se formara luego él como se formó y decidió ya seguir más arriba, ¿no? No lo sé, chico, eso es cosa que no vamos a saber. Contra Wilson i Chiqui hi ha pendents diverses causes. L'acusació més greu contra Chiqui és la d'haver participat en la mort d'un inspector de policia a Sant Sebastià. A Chiqui se l'acusa també d'haver participat en un atracament a una sucursal del Banc Santander al carrer Casp de Barcelona, on es va produir un tiroteig entre els 6 assaltants i uns policies, i va morir un agent. Ell és l'únic detingut. De sobte decideixen separar les causes i processar Chiqui per l'atracament del carrer Casp. Jo ho vaig veure molt malament, perquè de totes les causes que els imputaven, n'hi havia una molt concreta que la van desglossar de les altres. I això va ser l'inici de dir, bueno, agafem aquesta que és més senzilla, més curta, que sense proves ho podrem fer tot, i anaven directes cap a l'execució. El dia 14 de setembre assassinen a Barcelona un policia destinat com a perruquer en un esquadró de cavalleria. El frap reivindica l'atemptat. 17 personalitats polítiques d'oposició, entre les quals hi ha Jordi Pujol, Joan Reventós, Antoni Gutiérrez i Heribert Barrera, fan públic un document on demanen respecte per la vida humana i condemnen el terrorisme, vingui d'on vingui i serveixi a qui serveixi. L'endemà de la mort del policia, el jutge militar decideix convertir el procés de Chiqui en sumaríssim. Per fer-ho, s'han acollit a la llei antiterrorista, malgrat que els fets de què s'acusa Chiqui i la seva detenció són anteriors a l'entrada en vigor del decret llei. Jo penso que ho han dictat ja el decret també per poder fer aquestes execucions simultànies, que està claríssim que era una campanya prevista ja pel mateix Franco o pels seus col·laboradors, de fer una acció exemplar contra l'oposició política. I, per tant, per això es van triar els 3 centres neuràlgics de l'oposició política d'aquells moments, el País Basc, Madrid i Catalunya. El procediment sumaríssim previst en cas de guerra per delictes greus com passar-se a l'enemic o la deserció escurça extraordinàriament tot el procés. Els fets es consideren provats. Només cal discutir-ne alguns detalls. Després només queda, en cas de condemna, el tràmit de l'enterado del govern. A mi em van donar 4 hores per preparar la defensa d'ell. Em van convocar un dia a les 12 de la nit en els jutjats militars, i allà em van donar la causa, dient, miri, el fiscal jurídic militar li demana pena de mort al seu client, té vostè 4 hores per preparar la defensa, és a dir, de 12 a 4 de la matinada. Jo vaig anar a la presó, el Marc es va quedar preparant la defensa, i altres, i jo vaig anar a dir-li. I clar, me'l treuen del llit a la 1 o les 2 de la matinada a la presó, ve mitja dormit, diu, ja, ell mateixa, que diu, ja és, dic, no és, dic, però ens ho acaben de dir, que hi ha petició de mort, ja me lo imaginava. Ell va dir, però quan serà? Dic, no, no. Aún hay que hacer el juicio. Y él diu, es perder el tiempo. Efectivament, he perdido el tiempo. Mentrestant, el dia 17, a la caserna del Coloso, a prop de Madrid, se celebra un altre Consell de Guerra. 6 membres del FRAP són jutjats per l'assassinat d'un tinent de la Guàrdia Civil de Trànsit l'agost passat a Madrid. En aquest procés també s'ha aplicat la llei antiterrorista amb caràcter retroactiu i s'ha convertit en sumaríssim. Ya no hablo de la fase policial d'investigación
con torturas, con malos tratos, con detenciones ilegales, ya no hablo de nada de eso. En el propio proceso, la primera irregularidad es la construcción de ese proceso. Ni podía ser sumarísimo, es más, tenía que ser un sumario ordinario, en el que cabría incluso dudas y de carácter militar al carácter civil. Tan es así que uno de los acusados en aquella ocasión, pero que estaba en rebeldía, Fernando Proenza, fue luego detenido y se le aplicó ya la jurisdicción ordinaria. No la ordinaria, la jurisdicción especializada de la Audiencia Nacional, pero no el Tribunal Militar. La nit anterior al judici, els advocats van rebent, de part del Tribunal Militar, fotocòpies separades del sumari. Fins a les 5 del matí no es coneix la petició del fiscal. Es demanen 5 penes de mort. Com en els altres consells de guerra, no hi ha proves, no hi ha testimonis. Només les declaracions dels detinguts amb contradiccions. Davant d'aquestes irregularitats, plantegen protestar en el mateix moment que comenci el Consell de Guerra. Con la venia del excelentísimo señor presidente, noche en la venia, cállese. Va a dar comienzo a la sesión. Con la venia, señor presidente, y el comandante entonces le sopló al oído, el comandante auditor, el señor Rodríguez de Besa, le sopló al oído lo que fuere, y dijo, le apercibo, si vuelve usted a abrir la boca, lo echo. Mire usted, señor presidente, con la venia, queda usted expulsado. Tots els advocats menys un, el defensor del processat amb menys petició de condemna, són expulsats de la sala. L'expulsió dels 5 advocats titulars i dels 5 suplents s'ha fet aplicant la llei antiterrorista. Ara la defensa queda en mans dels advocats d'ofici, militars sense cap formació jurídica. Uno de ellos nos cuenta que estaba ese día, ese mismo día, a las 8:30 o 9, jugando al tenis, allí, en el Goloso, porque estaba de guardia, o de retén, o de refuerzo, o lo que fuere, y que allí mismo le habían succionado, le han dicho, ahora a defender. ¿A defender el qué? ¿A quién? ¿Cómo? ¿Por qué? Fue muy impresionante porque yo sabía que al abandonar yo se iban a hacer cargo los abogados militares, que también ellos iban a decir lo mismo, como efectivamente lo dijeron. Ellos dijeron que tampoco tenían garantías para defender ese juicio, pero que iba a ser la última vez que viéramos a algunos de los que estaban sentados en el banquillo. Fuimos todos expulsados violentamente del Consejo. Pero violentamente del Consejo, con gritos, con pistolas en el cuello. Solo hubo un oficial del ejército, creo recordar que era un capitán de caballería, que con un grupo de policías militares apartó a aquellos energúmenos, porque eran energúmenos, y eso sí, nos dijo, lamentablemente tiene usted que subir a pie desde el Consejo hasta la carretera de Burgos. Eran como 2 kilómetros. 2 kilómetros que eran un pasillo de individuos armados con ametralladoras que iban moviéndolos seguros según pasábamos. A les 8 del matí de l'endemà es comunica la sentència. Pel delicte d'insulto de obra a fuerza armada con resultado de muerte, es condemna a mort Ramón García Sanz, José Luis Sánchez Bravo Sollas, Manuel Cañaveras de Gracia, Concepción Tristán López i María Jesús Dasca Penelas. L'altre implicat, José Fonfría, és condemnat a 20 anys. El dia 18, la Conferència Episcopal Espanyola es reuneix durant 9 hores i fa arribar a Franco una carta demanant clemència per als condemnats a mort. El govern, és a dir, Franco, té l'última paraula sobre les penes de mort. El comte de Barcelona, a través del seu fill, el príncep Joan Carles, també fa arribar al dictador una petició de clemència. Fins i tot el germà de Franco, Nicolás, apel·la als seus sentiments cristians perquè aturi les execucions. El divendres dia 19, el govern militar de Barcelona comença el Consell de Guerra sumaríssim contra Jon Paredes Manot, Chiqui, per la mort del policia durant l'atracament al banc del carrer Casp. Ell és l'únic processat. La defensa denuncia que les declaracions de Chiqui han estat fetes sota coacció. Sí, havia estat maltractat, sí. No una cosa escandalosa, però bueno, el tenien allà abandonat, pues el tenien hores de peu, li van donar alguns cops d'aquesta manera que no es donen senyals i tal, però més que res era el tema coacció psicològica. I realment, doncs, quan el Chiqui es va desmuntar, és quan li van ensenyar i li van dir dades, dient, tu compañero Wilson ha dicho esto, esto y esto, que era el jefe del comando y que tal, una sèrie de dades que el Chiqui se'n va donar que és que realment el Wilson havia dit, perquè si no, no podien saber-ho. I bueno, és quan va dir, bueno, pues vale, pues ya firmo. Chiqui reconeix pertany a ETA, però es declara innocent de la mort del policia. Al llarg del procés s'han comès moltes irregularitats. S'han fet diligències que no consten al sumari. Al judici declaren policies que abans no ho havien fet.
Els testimonis es contradiuen a l'hora d'identificar a Chiqui. Els seus advocats presenten 8 causes de nul·litat contra el judici, però són rebutjades. Ni tan sols accepten les proves de balística i d'autòpsia. La policia mort tenia 3 ferides de bala en el seu cos. Una de les proves importants era la de balística per determinar quina era la bala, quin calibre, de quina arma havia produït la mort. Tenint en compte que hi havia hagut tiroteig creuat, perquè es van afegir 2 policies des de darrere que van disparar, doncs això m'ho van denegar perquè van dir que eren proves que no estaven destinades a aclarir els fets, sinó a retardar el procediment i l'acció de la justícia. Ell ho veia claríssim, quan l'anaven a executar, i clar, m'ho preguntava i jo li deia, doncs noi, ja que tinc l'ado muntat, tu ets la peça que faltes perquè encaixi, doncs com no es mori de repent el Franco o passi una cosa d'aquestes, està fotut. Llavors ell l'únic que em va demanar és dir, escolta'm, que sigui fusellat i no per garrot i vil. Aquesta és la seva obsessió. I ens feia inclús que li dibuixéssim com era el garrot i vil i coses d'aquesta, dient, no, però no, diu, no ho pensis d'això, que sí, que jo vull saber de quin mar he de morir, no? A les 5 del matí del dissabte es comunica la sentència. Pena de mort. La defensa de Chiqui ha aconseguit que el judici duri tot el divendres i, per tant, el Consell de Ministres no ha pogut donar l'enterado. Això suposa una setmana més de vida per als 11 condemnats a mort als diferents processos. Però, malgrat la falta de proves, els advocats de Chiqui no han pogut evitar la condemna. A la sentència s'especifica que Chiqui va quedar demostrat que havia participat en l'atracament i que havia participat en el tiroteig. Però ni ells ni el Consell de Guerra Militar es va atrevir a assegurar que Chiqui fos el que disparés el tret, ni qualsevol dels trets que toquessin amb ell, sinó que va participar simplement en el tiroteig. Clar, aplicar una pena de mort en casos així, vull dir, ja es notava que era, evidentment, doncs, era una burla, era una farsa, vaja. Aquella setmana, a Barcelona, comencen les festes de la Mercè. També comença una setmana d'intents desesperats per salvar la vida dels 11 condemnats a mort, entre ells una dona embarassada. Durant l'homilia de la missa de la Mercè, el cardenal Jovany condemna el terrorisme i demana clemència. Hi són presents el governador civil, Rodolfo Martín Villa, el president de la Diputació, Juan Antonio Samaranch, i el nou alcalde de la ciutat, Joaquim Viola. A Madrid, un grup d'intel·lectuals francesos, encapçalats per l'actor Yves Montand, el director de cine Costa Gabres i l'escriptor Regis Debré, intenten fer públic un manifest contra la pena de mort. Són conduïts a l'aeroport i expulsats d'Espanya. A Europa han començat les manifestacions en protesta per les condemnes i els atacs als interessos comercials espanyols. Per la seva part, els advocats dels condemnats envien un informe sobre les irregularitats dels processos a totes les autoritats, ministres de Franco inclosos. Hi ha algun cas curioso, com el de entonces ministro Fernando Suárez, que para hacerle llegar el documento a la persona que servía intermediario dijo: no me vuelvas a llamar por teléfono, los tengo pinchados. Dáselo a esta otra persona que me lo va a hacer llegar. Arriba el divendres 26 de setembre. El Consell de Ministres s'ha de pronunciar sobre les penes de mort. El gobierno se ha dado por enterado de la pena capital impuesta. Es confirma la pena de mort per 5 dels condemnats i es commuta la pena per la de 30 anys als altres 6. Ángel Otaegui, Ion Paredes, José Humberto Baena, Ramón García Sanz i José Luis Sánchez Bravo seran executats l'endemà al matí. No es dona cap explicació sobre les raons dels indults. És el dret de gràcia del cap d'estat. El ministre d'Informació i Turisme destaca que la decisió ha estat presa unànimament per tot el govern, sense cap discrepància. Nadie que yo recuerde, o al menos lo que la historia es que jamás en los consejos de ministro se movió nadie. No hay razón. Creo que el único movimiento, si acaso, no creo que ni eso, ni para el cuarto de baño. No se conoce. Se conocen entre hijos fuera del Consejo de Ministros. De manera que iban ya al Consejo de Ministros o se le había ya negociado, discutido con el general las posturas que fueron oportunas. Pero debates en los Consejos de Ministros, creo que ni cuando don Manuel Fraga le pegó la perdigonada a la hija de Francisco Franco. El pres bibliotecari de la Model de Barcelona, el periodista Huertas Claveria, va veure Chiqui l'últim dia.
I el darrer dia, que és el més, aquelles coses que no oblidaràs mentre visquis, evidentment, jo li portava, a més mirava d'anar molt aviat perquè llegia molt, que et devorava, eh? I quan ahir havia agafat un llibre, li dic agafa un altre i dicen no, ahir no necessitaré ninguna més. Si m'hagués pogut punxar segur que no surt sang, surt una altra cosa. En aquell moment vaig notar un fred, i això que era a setembre i feia calor encara, vaig notar un fred, allò que no saps què fer ni què dir-li. A més, el llibre tenia un títol que tampoc l'oblidaré mai, era una novel·la sindicalista que passava a Estats Units al segle passat i es deia Te veré en el infierno. A Chiqui l'acompanyen aquella nit en capella els seus advocats i el seu germà Miquel. Va ser a la guarderia de la presó on va poder escriure un testament polític davant d'un notari. També va escriure una poesia del Che Guevara a la part de darrere del recordatori de la comunió dels seus germans petits. A la sala on tindríem uns tobogans, uns columpios, uns puzzles i coses d'aquestes. Tot això ho havien retirat, evidentment, però a les parets quedaven els dibuixos del Pato Donald, del Mickey Mouse, del Pluto i del Tom Jerry i totes les històries d'aquestes, vull dir que era allò kafkià. Parlàvem molt de tota de la qüestió internacional, que de rebuig que hi havia, no? I ell deia, hi passarà, hi haurà este follón, hi haurà l'altre, hi haurà... Però, i jo ja no lo veré, vull dir, era dur, no? I després, durant la nit, de vegades hi ha burocràcies, no? Venia un dels militars, i en què nicho prefiere que le pongamos? Vull dir, a veure, quin... bueno, una cosa d'aquelles que deies, però serà possible. I el xaval estava absolutament sencer, molt, molt serè, però vull dir, increïblement serè. I els funcionaris vells d'allà doncs, anaven comentant, bueno, aquest està aguantant bé ara, però quan aguanti la nit, ja veureu que començarà a demanar cafès, començarà a anar al lavabo contínuament, es posarà nerviós. Res, en absolut, era el més tranquil. Estabas con él y tratabas de darle entereza. O él a ti te daba entereza para que no te viera nervioso, ni te saliera una lágrima, ni nada, porque él era el que iba a dar su vida, ¿no? Y le veías tan tranquilo que tú ibas, seguías, iba pasando el tiempo y te das cuenta de que iba llegando la hora y querías pensar, va, todavía hay tiempo, de que no ocurra, ¿no? No ocurrió. A la presó de Burgos, Ángel Otaegui passa la nit compartint una ampolla de conyac amb els funcionaris. La seva mare només ha pogut estar una estona amb ell. A la noche en los coches pues fuimos a Burgos, pero no nos dejaron ver a la madre solamente. La madre llevó justo, porque le dieron muchos calmantes. Ella no quería ir, pero le dijeron, será la última vez que la vas a ver y vete. Y así fue. A la presó de Carabanchel, els tres membres del FRAP passen la nit en cel·les contigües. A Sánchez Bravo l'acompanyen la seva dona, embarassada de 3 mesos, la seva mare i 2 germans. Demana a la seva dona que el nen li posi el nom dels 3 companys. Serà una nena, però portarà els 3 noms. García Sanz està sol. La seva mare era prostituta i ell s'havia criat en un orfenat. Només té un germà paralític en un hospital de Saragossa. Demana que l'enterrin amb el seu amic Sánchez Bravo. A José Humberto Baena l'acompanya el seu advocat. El seu pare, que ha viatjat des de Vigo tota la nit, només el veu un quart d'hora. Jo personalment tenia una sensació horrorosa de claustrofòbia, de que no per la situació física de la celda, sinó per estar en una situació que no tiene salida, o sea, que no... que te topas con un... con un muro terrible, ¿no? Y yo tengo la impresión de que no sentía tanto choque psicológico, quizás. Ya digo que casi lo único que me comentó en ese sentido es que era duro morir tan joven. Les gestions desesperades per salvar els 5 condemnats arriben al Vaticà. El demòcrata cristià Joaquín Ruiz Jiménez va trucar aquella nit a les habitacions privades del papa Pau VI. El monseñor secretario me dijo que no era imposible en ese momento porque el Papa ya estaba descansando, ya estaba acostado, pero que estuviera yo seguro, que tuviera la seguridad de que el Papa había ya hecho una petición al jefe del Estado español para que se conmutara la pena. No hi ha res a fer. A 8:45 del matí de dissabte s'executa el primer condemnat. Els membres de l'escamot d'afusellament
són policies armats voluntaris. Ángel Otaegui mor tot sol. A Chiqui el porten a un terreny militar al costat del cementiri de Cerdanyola. Els advocats i el germà són darrere dels voluntaris de la Guàrdia Civil que composen l'escamot. No havia vist mai un guàrdia civil amb tricorni i amb alenes. Però amb alenes fins aquí. Després vam saber, amb el CIP, que t'enteres de coses i tal, que eren voluntaris, que eren del Servei d'Informació de la Guàrdia Civil i eren dels que corrien per la universitat fent de hippies, carregats de collarets i coses i tal, molt típic de l'època, no? Justo verle, le veía de la mitad para arriba, me vio y echó una sonrisa. Puh, no te puedes imaginar, ¿no? Yo creo que eso es una de las cosas que más he recordado siempre. Echó una sonrisa tremenda y le hice la señal de la victoria. Lo único que le podía hacer. ¿Qué más le podía hacer yo? Y fue cuando empezó Gorauska de Escatuta, abría la IL, Gorauska de Socialista y tal. Y empezó a cantarle los Cougari. Joder, es la hostia eso. Tenía seis tíos delante con los fusiles y el copón. Y van a tirar las balas, tir a tir, cada un, tret a tret. Es decir, que en lloc de sentir brum, vam sentir pec, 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 és a dir, el so metàl·lic dels trets, i com ell anava desapareixent de la nostra vista per sota dels tricornis dels guàrdies civils, i el sentíem cantar. Y cuando empezó a caer yo ya, Dios, ya no podía más, tío. Ya cogí, me fui hacia adelante, y porque Mark y Magda me agarraron, si no, empecé a gritarles, 100 por 1, yo no sé, cosas, buah. Pero si me llegan a dejar, hubiera hecho una tontería. Veiem com les espatlles dels guàrdies civils anaven inclinant-se, perquè anaven seguint conforme anava caient, disparant-li, i encara el sentíem el murmullo de com cantava i tal, fins que no va anar el sergent de l'escamot a donar-li el tret de gràcia, doncs no va callar. Els tres membres del FRAP els porten al camp de tir militar de Matalagraja, a prop de Madrid. No permeten a ningú presenciar l'execució. Els afusellen d'un en un a intervals de mitja hora, amb les caixes de mort obertes al seu costat. José Humberto Baena és l'últim. Després van entregar els cadàvers als familiars i advocats. Lo que recuerdo es que tenía disparos en la cara, que por lo visto no es frecuente en este tipo de ejecuciones, y que además lo habían metido en el ataúd de cualquier forma, como si lo hubieran tirado allí. No estaba colocado ni estaba, como se suele poner a un cadáver, en un ataúd. Al País Basc, més de 100.000 obrers fan vaga en protesta per les execucions. També a Catalunya i Madrid es fan manifestacions que són durament reprimides. A Barcelona, la policia ataca amb contundència als voltants de la Rambla i de la plaça Catalunya. A Euskadi Nord, les manifestacions i crits contra Franco arriben fins a la mateixa frontera. Els líders europeus encapçalen les manifestacions de rebuig. A tota Europa es fan minuts de silenci i s'ataquen els interessos espanyols. A Londres, l'ambaixador espanyol Manuel Fraga Iribarne s'atrinxera a l'ambaixada amb les seves escopetes de caça, per poc que sigui assaltada. A Lisboa, la seu diplomàtica espanyola queda absolutament arrasada i la bandera és substituïda per una de republicana del FRAP. Tots els ambaixadors occidentals es retiren de Madrid, a excepció del dels Estats Units. El fet que els Estats Units no posessin cap problema a la signatura de l'acord de les bases en els dies immediatament posteriors a les execucions, evidentment s'ha d'interpretar com un element de suport dels Estats Units al règim franquista. Però l'ofensiva diplomàtica més important contra el règim la protagonitza Mèxic. El president mexicà Luis Echeverría demana davant l'Assemblea General de les Nacions Unides l'expulsió d'Espanya d'aquest organisme internacional. Los hechos de que nos ocupamos no solo constituyen una reiterada violación de los derechos humanos, se trata ante todo de la creación sistemática de un clima de confrontación violenta susceptible de conducir a una fricción internacional y poner en peligro el mantenimiento de la paz en un punto de la tierra que por ser de interés estratégico
amenaza la seguridad mundial. La nit del 30 de setembre, el president del govern, Carlos Arias Navarro, es dirigeix al país. El gobierno español ha actuado hasta aquí y continuará actuando, asistido por la serena y firme certidumbre de estar cumpliendo sus obligaciones más irrenunciables, sin sentirse intimidado por las dimensiones de una campaña exterior, cuidadosamente organizada, con centros de organización y financiación conocidos, y ante la cual no sabemos qué nos produce más estupor. Si la violencia besánica de los agitadores que la protagonizan en la calle, o la culpable irresponsabilidad de las autoridades, de los gobiernos y de los medios informativos que la secundan. ¡Viva España! ¡Viva España! ¡Viva el país que sea, coño! ¡Viva España! ¡No era Europa, hijos de puta! ¡Coño! L'1 d'octubre, 39è aniversari de l'exaltació de Franco com a cap d'estat, es fa a la plaça d'Oriente de Madrid una gran manifestació. Vol ser la resposta als atacs exteriors. Uns 200.000 franquistes, aprofitant que s'ha donat festa a les feines, s'apleguen per demostrar la seva adhesió inquebrantable al règim. La dictadura franquista està acabant com va començar, aïllada internacionalment i amb morts. El discurs de Franco també és el mateix que quasi 40 anys abans. Españoles, habla su excelencia el jefe del Estado. Todo lo que en España y en Europa se ha armado obedece a una conspiración masónica y cierrista en la clase política, en contubernio con la subversión comunista, terrorista y social, que si a nosotros nos honra, a ellos les envilece. ¡Arriba España! Aquell mateix dia, amb tres policies morts en resposta a les execucions, van néixer els grups revolucionaris 1 d'octubre, els Grapo. La manifestació de la plaça d'Oriente va ser quasi l'última aparició pública de Franco. El mes següent va morir. A Espanya, la pena de mort va desaparèixer del Codi Penal amb la Constitució de 1978. De la justícia militar no ho va fer fins al 1995. El FRAP no va tornar a matar mai més. ETA, sí. No és solo la plaça d'Oriente. Es la nación entera quien en aquellas horas vitorea emocionadamente al hombre que ha dedicado su vida al servicio de España.